Hola, mans de l'art. Seguint Roland Barthes, diferenciem obra de text. Obra és el que fa l'autor, text el que fa el lector i el propi autor, que és alhora lector. Durant molts segles, moltes obres no han estat vistes per ningú, per exemple, les pintures de les tombes egípcies. Existia, doncs, l'obra, la pintura, però no la seva recepció i la consegüent creació de discurs, de text. Per tant, en termes de comunicació, es tractava d'un procés inacabat. Només hi ha obra d'art si aquesta genera textos que li donin significat. L'art és una manera de construir processos semiòtics, de crear significats. Seguint Umberto Eco, l'obra d'art és un missatge fonamentalment ambigu, una pluralitat de significats que conviuen en un sol significant. Aquesta ambigüitat, en les poètiques contemporànies, esdevé una de les finalitats explícites de l'obra, un valor que convé assolir en preferència als altres. Entén per obra oberta aquella que precisa una col·laboració teorètica mental del receptor, el qual ha d'interpretar lliurement un fet d'art ja produït. Segons ell, existeixen dos tipus d'obertura essencialment diferents. L'obertura de primer grau, aquella que qualsevol obra d'art és oberta en el sentit que pot tenir diverses lectures que dependran de les diferents metodologies que s'utilitzin per a analitzar-la. Tanmateix, el caràcter de l'obra romandrà immutable, tal com ho va preveure el seu autor. I l'obertura de segon grau. L'artista dona al receptor les peces d'una obra que en realitat no està acabada. El resultat serà que cada intèrpret elaborarà la seva pròpia concepció de l'obra, que en la majoria de casos diferirà de la interpretació dels qui l'envolten. Es tracta, doncs, d'evitar la univocitat d'un sol sentit en l'obra, de manera que s'imposi la multiplicitat de significats. Si interpretar és construir un text, com expliquem el que entenem d'una obra d'art? No només ens cal saber mirar, sinó també codificar verbalment allò que mirem. La història de l'estètica ens mostra com s'ha anat elaborant aquest discurs. Per exemple, no sempre s'ha considerat art les mateixes obres, ni sempre s'ha tingut el mateix concepte de bellesa. Recordem només com molts retaules barrocs van tapiar moltes pintures romàniques. Per tant, si l'obra no es completa fins que arriba al receptor, ens podem demanar quin paper juga el receptor en el món de l'art. L'obra és viva mentre sigui capaç de generar nous textos que la interpretin. Les veritats i els valors depenen del receptor. Els diferents lectors formulen preguntes diferents a la mateixa obra i tenen expectatives diferents. Per això la resposta que rebin també serà diferent. Quina és la bona? No n'hi ha una de bona, no n'hi ha una de vàlida. Per això, en una obra s'hi poden trobar coses que l'autor ni tan sols havia arribat a imaginar. No hi ha percepcions universalment vàlides. No té res a veure, per exemple, com veia el Crist en Majestat de Taüll, una dona pagesa del segle XIII, a com el veu un turista del segle XXI. Per això, considerem l'obra d'art com una interfície entre nosaltres i el moment històric en el qual va aparèixer aquesta obra, com un fragment d'història feta a imatge. De vegades ens demanem pel sentit d'una obra d'art. Però què és el sentit? Sovint el sentit és vist com una dada en si. Hom cerca el sentit d'un text, hom diu que aquesta frase té un sentit més profund del que es pensava, es parla del sentit de la vida, del sentit de l'univers. Normalment implícit, el sentit forma l'horitzó sobre el que es construeixen els nostres judicis. Molts de nosaltres, abans de veure res d'art contemporani, ja teníem una idea de què era l'art i tot allò que no encaixa en aquesta idea ho refusem o simplement no ens agrada. Els nostres coneixements influeixen sobre allò que anem a conèixer. Hom arriba a creure
que el sentit és un valor objectiu, la realitat del qual estaria incorporada a les obres. Així, se sol considerar que les obres d'art són art perquè porten incorporats uns valors eterns, permanents i immutables. Lluny de ser una dada, fins i tot cognitiva, el sentit és el producte de la nostra activitat de comprensió o d'expressió. I només si té existència dins del mateix procés que el fa néixer. El sentit prové d'una síntesi reeixida d'un context i una dada, i és, doncs, una producció del sistema cognitiu. És actiu. No sempre ha tingut sentit la pinzellada de Velázquez. Gràcies a l'informalisme, ara som capaços de valorar-la. I com es construeix el text o la lectura d'una obra? Com expressem en paraules la percepció de l'objecte? Com es generen els significats? Mirem de respondre a aquests interrogants comentant una de les obres més significatives del segle XX i que més ha contribuït a transformar la idea d'art i d'artista. Es tracta de La font de Marcel Duchamp. El 1915, Marcel Duchamp va utilitzar el terme anglosaxó ready-made, ja finalitzat, ja acabat, ja produït, per referir-se al seu art trobat. Art trobat equivalent a l'expressió francesa objet trouvé, objecte trobat, descriu l'art creat a partir de l'ús d'objectes que normalment no es consideren artístics i tenen una funció mundana i utilitària. Les obres d'aquest tipus s'anomenen ready-made quan l'artista no ha fet pràcticament cap modificació amb l'objecte trobat. Marcel Duchamp en va ser el pioner. L'artista descontextualitza l'objecte trobat i el situa en un nou espai on adquireix un nou significat quan l'introdueix en una galeria o un museu. La idea de significar objectes corrents d'aquesta manera era originalment un qüestionament al consens, a la distinció acceptada entre què era considerat art per oposició a allò que no ho era. El fet de ser designats amb un títol i exposats en un àmbit artístic és la primordial modificació. La concepció del ready-made és del 1913, quan Marcel Duchamp va tenir la idea de fixar una roda de bicicleta a un tamboret. El 1914, sota el paraigües de la provocació dadaista, presenta una escultura que no és més que un portaampolles comprat al bazar de l'Hotel de la Ville a París. El 1917, en el Saló dels Independents, a Nova York, desencadenà grans protestes en exposar un urinari de porcellana blanca. Aquest procediment, que consisteix a elegir un objecte ja fet i exposar-lo com a tal objecte, marca el naixement d'una revolució estètica i ètica de la qual deriva la majoria dels processos actuals. Caldrà tanmateix esperar fins a finals dels 1950 perquè aquest gest iconoclasta sigui digerit i entès plenament en la seva dimensió plàstica i moral. Amb el ready-made transforma l'artesà laboriós en observador lúcid i allibera l'artista de l'obligació de saber fer. La idea preval sobre el resultat final. L'art no és ja un objecte de contemplació, sinó un subjecte de reflexió. I més tenint en compte que, com afirmava Duchamp, l'elecció del ready-made està sempre basada en la indiferència visual, al mateix temps que en l'absència total de bon i mal gust. En canviar també les regles de joc, en reemplaçar l'esbós per una actitud i la signatura per l'humor, el ready-made transforma l'artista en filòsof dels temps moderns. Aparegut a l'era industrial, el ready-made reinventa la pràctica de l'art, l'adapta a una altra percepció del temps i de l'espai, que no s'allunya de la realitat social. Darrere d'una roda de bicicleta, d'una pala o d'un urinari fabricats en sèrie, es perfilen el taylorisme, la producció en cadena
i la urbanització accelerada. Una nova societat ha nascut. El regnat de l'objecte s'estén. El consum fa la seva aparició. I Duchamp, no pas ingenu, haurà estat el primer a erigir-li, irònicament, un altar. Normalment, quan es comenta l'obra La Font de Duchamp, se sol parlar de provocació. Però què i a qui volia provocar? On, quan i per què apareix aquesta obra? Anem a veure, doncs, el seu context. El 20 d'abril del 1917, 4 dies després que els Estats Units declaressin la guerra a Alemanya, es va inaugurar a Nova York la primera exposició de la Society of Independent Artists al Grand Central Palace a Lexington Avenue. Aquesta associació, creada a la tardor del 1916, aplegava diferents tendències del món artístic novaiorquès, totes oposades als plantejaments de la National Academy. El seu president, William Glackens, era membre del grup dels vuit, The Eight, a favor del moviment Ascan School, compromès a pintar la realitat industrial i social dels Estats Units. En el comitè d'organització, el pintor John Merrin era l'únic representant del grup del fotògraf Alfred Stieglitz. Photo Session, Camera Work, era la revista oficial del grup. Els del grup del Saló dels Arensberg, centre de l'avantguarda artística i intel·lectual, sobretot dadaista, estaven molt ben representats. Marcel Duchamp, Man Ray, John Cover, Joseph Stella, Molto Lechamber. El col·leccionista i crític d'art Walter Arensberg fa de director general de l'exposició. L'artista i col·leccionista Catherine Sophie Dreyer, les obres de la qual havien estat presentades a l'Armory Show, està al càrrec de les conferències i va demanar a Duchamp que decorés un saló de te educatiu. Duchamp i Cover foren els encarregats de plegar els 100.000 dòlars necessaris pel muntatge de l'exposició, diners que varen demanar a 12 personalitats amb fortuna, entre ells William Vanderbilt, Archer Huntington, Gertrude Vanderbilt Whitney, que serà la futura fundadora del Whitney Museum of American Art. El programa de l'associació estava inspirat en la Societat d'Artistes Independents de París. Aquesta ha fet molt més pel progrés de l'art francès que qualsevulla altra institució del període. La raó de l'èxit s'ha de trobar en el principi adoptat durant la seva creació el 1884 i que mai ha canviat. Ni jurat ni premis. No s'exigeix res per a ser admès per la societat. Només l'acceptació dels principis i el pagament d'un dret d'entrada d'un dòlar i d'una subscripció anual de 5 dòlars. D'aquesta manera, tots els expositors són membres i voten per a l'elecció dels directors i per a les decisions proposades per la societat durant les seves assemblees anuals. Per la seva experiència parisenca, Duchamp va ser proposat com a responsable del comitè de col·locació de les obres i per a subratllar el caràcter democràtic de l'exposició, Duchamp va proposar posar-les per ordre alfabètic segons el cognom dels autors, començant per una lletra escollida a l'atzar, la R. El pintor Robert Henri, un dels creadors de l'escola Ascan, no hi va estar d'acord i va renunciar a la societat abans de la inauguració de l'exposició. Segons ell, el sistema de col·locació era un horrible poti-poti, un hot-potch John Point que es podia comparar amb un menjar en el qual, després de la mostassa, es menjarien gelats i pastissos. Molts periodistes utilitzaran metàfores culinàries per a definir-la. Olla podrida, plam d'af, pudding, mishmash. La filosofia de l'exposició, oberta a tothom, sense jurat i sense premis, i el principi de col·locació,
afavorien la convivència de les obres més discordants i més extravagants. Durant la inauguració privada del 9 d'abril, el públic invitat va descobrir, en desordre, composicions cubistes i paisatges tradicionals, pintures i fotografies d'afeccionats i composicions florals. A la gegantina exposició hi varen participar 1.200 artistes i 2.125 obres, uns 4 quilòmetres de pany de paret, el doble de la superfície de l'exposició de l'Armory Show. Duchamp, Beatrice Wood i Henri-Pierre Rocher van editar una petita revista de 8 pàgines amb el títol The Blind Man, el cec, per acompanyar l'exposició. El número 1, datat el dia de la inauguració oficial, 10 d'abril, conté un editorial de Rocher en la qual subratlla els reptes de l'exposició i les regles de joc de la publicació. I llegim. El procediment de The Blind Man serà el de referèndum. Publicarà les preguntes i respostes que li siguin enviades. Imprimirà el que els artistes i el públic hagin de dir. Estarà molt feliç de rebre suggeriments i crítiques. Llavors, no les escatimi. L'únic que va respondre a aquesta invitació va ser Alfred Stieglitz, el qual exposà la idea d'amagar els noms dels autors de totes les obres i substituir-los per un número. D'aquesta manera, en alliberar l'exposició de la tradició i la superstició dels noms, la societat no li faria el joc als marxants i crítics ni als artistes. La contribució de Marcel Duchamp a l'exposició no es va limitar a la col·locació i direcció d'aquest opuscle. Uns dies abans de l'obertura de l'exposició, i juntament amb Walter Arensberg i Joseph Stella, va visitar un local de plomeria i sanitaris del carrer 118, Mott Iron Works, en el qual va comprar un urinari de porcellana blanca. De retorn a casa, va posar l'artefacte de cap per avall i li va pintar a la vora esquerra amb lletres negres R. Mutt 1917. Dos dies abans de la inauguració, va fer arribar l'objecte al Grand Central Palace acompanyat de $6 per a pagar el dret d'admissió i una adreça fictícia a Filadèlfia, però per mitjà d'un tercer del qual se n'ignora la identitat. En una carta a la seva germana Suzanne, enviada l'endemà de la inauguració, Duchamp al·ludeix a una de les seves amigues que, amb un pseudònim masculí, Richard Mutt, havia enviat un urinari de porcellana com a escultura. Pel que fa a la identitat d'aquesta amiga, s'han proposat diverses hipòtesis. Una d'elles parla de la baronessa Elsa von Freytag-Loringhofen, l'obra de la qual, Gott, feta el 1917, té certes similituds amb l'urinari de Duchamp. Fins i tot s'ha arribat a pensar que la font és obra de la baronessa. Un altre aspecte a esbrinar són els significats possibles del pseudònim utilitzat. Uns han abocat la idea d'imbècil, de l'anglès mat, o de pobresa, de l'alemany armut, o fins i tot de mare, muta, mut, R. Duchamp dona un origen més prosaic a aquesta signatura. Diu, mat ve de Mott Works, el nom d'una gran empresa d'artefactes d'higiene. Però Mott era molt proper, llavors vaig escriure mut, atès que existia una tira còmica del diari Matt and Jeff, que llavors es publicava i que tothom coneixia. Volia un nom indiferent. I vaig afegir Richard. Richard està molt bé per al meu urinari. Mira, és el contrari de la pobresa. Per tant, R només, R Matt. El títol del Ready Made, font, va ser escollit pels seus còmplices Stella i Arensberg, segurament en referència al sexe femení. La font cerca deliberadament atemptar contra el bon gust de l'art i el seu poder d'idealització. Expressa la voluntat de fer baixar els objectes d'art a terra, de tornar a situar la qüestió del gust allà on s'ha constituït físicament i originàriament, en el lloc del cos, que més posa en joc l'enfrontament entre el que és vell i el que és lleig,
noble i innoble, brut i net, i que remarca la proximitat cloacal dels òrgans sexuals i dels òrgans d'excreció. La reacció davant d'aquest objecte no es va fer esperar. Dos dies abans de l'obertura de l'exposició, Wood va escoltar una conversa apassionada i secreta entre Walter Arensberg i George Billows davant de l'urinari. "No podem exposar això", va dir vivament Billows, traient un mocador per assecar-se el front. "Diu, no podem rebutjar-lo, el dret d'admissió ja ha estat pagat", va respondre suaument Walter. "És indecent", va cridar Billows. "Depèn del punt de vista", va afegir Walter, reprimint un somriure. "Algú ha degut enviar-lo com una broma. Està signat per R. Mott. Em sembla sospitós", balbucejar Billows amb fàstic. Walter es va apropar a l'objecte en qüestió i va tocar la seva superfície brillant. Després, amb la dignitat d'un professor que s'adreça a un auditori masculí de Harvard, va explicar: "Una forma encantadora ha estat revelada, alliberada de les seves finalitats funcionals. En conseqüència, és una verdadera contribució estètica." L'objecte al voltant del qual es discutia estava ubicat damunt d'un pedestal de fusta. Una magnífica forma oval blanca lluïa de forma triomfal damunt d'una tarima negra. Era un urinari d'home posat de cap per avall. Willows es va allunyar. Després va tornar a emprenyar-se i amb gest de voler llançar l'objecte a terra va repetir: "No podem exposar això." Walter el va agafar lleugerament pel braç. "Tota l'exposició està basada en aquest principi: oferir l'oportunitat a un artista d'enviar el que ell ha elegit, de manera que l'artista decideix el que és art i no una altra persona." Willows es va deixar anar protestant. "Vol dir que si algú envia femta de cavall enganxada a una tela, l'haurem d'acceptar?" "Diu, em temo que sí", va respondre Walter amb un viatge de tristesa digne d'un enterramors. "Si aquesta és la concepció de bellesa de l'artista, no hi podem fer res, només acceptar la seva elecció." Fent esforços per semblar diplomàtic, va remarcar: "Si mira objectivament l'objecte, notarà que posseeix línies esglaiadores. Aquest senyor Matt va agafar un objecte quotidià, el va ubicar de tal manera que el seu significat habitual ha desaparegut i de cop ha creat un nou enfocament del tema. És groller, desplaent. La decència existeix només als ulls de l'espectador. Vostè oblida el nostre reglament. Després d'una reunió d'urgència d'una dotzena de membres de la direcció de l'associació, els defensors de Mood varen perdre per poc marge." La font és potser un objecte molt útil en el seu lloc, però el seu lloc no és una exposició d'art. I qualsevulla que sigui la definició d'art que s'adopti, no és una obra d'art. El 9 d'abril, la font no va ser presentada al públic, ni se la va incloure en el catàleg. En no poder-la rebutjar de manera oficial, fou suprimida. "Jo estava en el jurat, però no vaig ser consultat perquè les autoritats no sabien que jo l'havia enviat." La font, senzillament, va ser ubicada darrere d'un envà. No podia dir que havia enviat aquest objecte, però penso que els organitzadors s'havien assabentat per alguna xafarderia. Ningú gosava parlar-ne. M'hi vaig barallar, ja que vaig deixar l'organització. Duchamp va renunciar al comitè juntament amb Arensberg. "No era per a mi gens indecent. No hi havia cap raó per a rebutjar-la. El comitè ha decidit no exposar aquesta cosa. Vaig presentar la meva renúncia i vaig armar un aldarull que tindrà ressò a Nova York. Tenia ganes de fer una exposició especial dels rebutjats en els independents, però seria un pleonasme i l'urinari hauria estat sol." L'11 d'abril, Duchamp escriu una carta a Catherine Dreyer demanant-li disculpes per no haver decorat el seu saló de te educatiu. "Com vostè sap, he renunciat a la direcció a causa d'un seriós desacord
en relació a l'esperit del reglament de la societat. La resposta de Dreyer, tres dies després, transpira una certa incomoditat, atès que s'havia oposat a la presència de l'urinari a l'exposició, ignorant, com la majoria dels membres del comitè, la identitat del seu autor. Quan vaig votar no, fou per la qüestió de l'originalitat. Per a mi no hi havia altra qüestió en joc. Només era una qüestió de saber si una persona té dret de comprar un objecte ja fet, ready-made object, i mostrar-lo amb la seva signatura en una exposició. Arensberg em va dir que estava vinculat amb els seus ready-made. Li vaig respondre que els únics ready-made que havia vist i que considerava com una novetat estaven en grup i que la unió dels quals era del tot original. No sabia que vostè pensava que podien estar compostos per objectes aïllats. Duchamp havia volgut provar els límits democràtics de la Society of Independent Artists, però el seu gest només havia aconseguit enutjar en privat alguns dels seus membres. L'escàndol havia estat silenciat. Dies després de l'obertura de l'exhibició, Walter va exigir tornar a veure l'objecte declarat indecent per alguns membres del comitè amb el pretext que el volia comprar. Li varen respondre que mai n'havien sentit a parlar. Llavors, Marcel Duchamp es va presentar acompanyat de Man Ray al Grand Central Palace i va descobrir que l'urinari havia estat amagat rere un envà i van traslladar l'objecte per tal que Stiglitz el fotografiés amb l'objectiu de reproduir-lo més tard en el número 2 de The Blind Man, que els seus editors, Rocher, Wood i Duchamp, volien dedicar a l'exposició dels independents. A petició de Marcel Stiglitz, va acceptar fotografiar la font per a la portada de la revista. Això el divertia molt, però també sentia que era important lluitar contra la beateria nord-americana. Va tenir molts problemes amb la llum, però era tan hàbil que va aconseguir posar una ombra damunt l'urinari suggerint un vel. La peça va ser rebatejada la Madonna del Bany, Madonna of the Bathroom, de manera que, en fer-lo servir, l'usuari es mullaria. El segon número de la revista The Blind Man dedica dos articles al cas. S'hi pot llegir. La font del senyor Mut no és immoral. Quin absurd. No és més immoral que una banyera. És un mobiliari que veieu a diari als aparadors de les plomeries. Que el senyor Mut hagi fet o no hagi fet la font amb les seves mans no té importància. Ell l'ha elegit. Ha agafat un objecte comú de la vida quotidiana, l'ha ubicat de tal manera que el seu significat comú ha desaparegut. Mitjançant un nou títol i un nou punt de vista, ha creat una nova idea d'aquest objecte. Les úniques obres d'art que han donat als Estats Units són la seva fontaneria i els seus ponts. Després de la seva furtiva aparició a la Galeria 291, l'urinari comprat a la tenda de Mott Iron Works es va perdre i no n'ha quedat cap rastre. Caldrà esperar fins al 1950 per tal que el ready-made fos reactivat en motiu de l'exposició Challenging Defy organitzada a Nova York per la Sidney Janis Gallery. Un nou urinari, comprat per Sidney Janis en un mercat de carrer a les afores de París, fou penjat a la paret en la seva posició tradicional, però a l'alçada que els nens poguessin utilitzar-lo. Posteriorment, el 1953, va tornar a ser mostrada l'exposició Dada 1916-1926. Si a l'exposició Challenging Defy va ser mostrada a l'alçada dels nens, a la del 1953 es va penjar del sostre damunt d'una porta. A partir de Duchamp, el gest de l'artista es pot interpretar com que qualsevol cosa és art, fins i tot l'objecte més humil.
Una prova que l'art, de fet, no és diferent de la resta de les coses d'aquest món. En lloc d'elevar la quotidianitat, fa baixar l'art del seu pedestal a la vida diària. Es rebutja l'enfocament visual a favor d'una aproximació centrada en la ment. L'art, en essència, és un exercici mental. No resideix en l'objecte, sinó en el significat que aquest inclou. Reduir una obra, fins i tot només a la signatura del seu autor, significa ressaltar les propietats intel·lectuals de la idea i el seu predomini sobre els aspectes decoratius. La manualitat no és rellevant per a un artista com no ho és per un arquitecte o un compositor. És una crítica al sistema de producció en sèrie que s'imposava a l'inici del segle XX. Difumina la frontera entre art i vida, suprimeix les distincions entre art superior i art popular i anuncia el sorgiment de l'art conceptual i la incorporació de materials i formes abans aliens a l'art. Duchamp va voler elevar la dignitat d'art a objectes simples i quotidians, els famosos ready-made, objectes manufacturats, com a prova que l'art era, sobretot, una actitud mental que residia en l'espectador i que, mitjançant la representació d'aquests objectes en una sala d'exposicions, s'apreciaven les qualitats estètiques i no les utilitàries que normalment suggerien. Amb els ready-made de Duchamp, un objecte qualsevol presentat com si fos una obra d'art, es dona valor a una cosa que habitualment no en té. En treure un objecte del context que li és habitual i en el qual realitza una funció pràctica, el situa en una dimensió en la que, en no existir res utilitari, tot pot ser estètic. El que determina el valor estètic ja no és un procediment tècnic, sinó un acte mental, una actitud diferent davant la realitat. Si cada individu pot comportar-se de manera artística sempre que trenqui el cercle viciós de les regles socials, ser artista ja no significa exercir una determinada professió que requereix una certa experiència, sinó ser o arribar a ser lliure.